1.300 nens i nenes depenen de la solidaritat dels terrassencs per rebre una joguina a aquestes festes. Són els fills de 700 famílies de la ciutat sense recursos, adscrites al programa d'infància i joventut de Creu Roja. D'ençà de l'esclat de la crisi, el nombre d'usuaris s'ha triplicat. Així, la campanya 2008-2009, quan es va començar a manifestar els efectes de la recessió econòmica, Creu Roja Joventut atenia 384 famílies i 818 infants. La campanya de Creu Roja Joventut, que porta per lema Cap infant fora de joc, ara jugues tu, està en marxa des del novembre. S'han fet les entrevistes als nuclis familiars i en funció de les seves característiques, una seixantena de voluntaris treballen directament en la selecció i confecció dels lots. Cadascun d'aquests paquets està format per una joguina principal, un peluix, un joc i un complement de material esportiu o escolar. Es necessiten més de 4.000 articles perquè la campanya sigui un èxit. Ens demanem l'implicació de la ciutat perquè realment volem arribar a molts infants i sense aquesta implicació no seria possible. Els voluntaris preparen els lots adaptats a l'edat de cada criatura i sempre que sigui possible a les seves preferències. També recullen les donacions i aportacions d'empreses i entitats. La campanya de Reis és bàsicament d'acció voluntària i és possible gràcies a que hi ha uns 60 voluntaris implicats directament i d'altres indirectament i que també s'impliquen els joves del projecte Jambar de la Creu Roja de Terrassa. Des de Creu Roja Joventut es fa una crida a la ciutadania perquè hi col·labori amb la donació de joguines noves, que no siguin bèl·liques ni sexistes. Falten articles per arribar a la totalitat dels lots, però sobretot per cobrir la franja dels nens i nenes de 9 a 11 anys. Nosaltres necessitem joguines durant tot el procés per poder completar els lots correctament. Ara mateix el més necessari són les joguines per infants de 9 a 11 anys, que és la franja que està especialment ara mateix desassistida. I llavors, en general, per complementar els lots ens va molt bé el material esportiu, especialment pilotes, perquè per moltes franges són importants, i llavors el material escolar, que també complementem els lots amb part de material escolar. Que cap criatura es quedi sense regal de Nadal o Reis per raons econòmiques depèn de la solidaritat de tothom. Els particulars poden portar articles a la seu de Creu Roja o al mateix recinte firal, on aquests dies se centralitza la tasca de preparació de paquets. La campanya de Terrassa arriba aquest any a la 35a edició i és la més antiga de Catalunya i probablement de tot l'Estat. Es va iniciar quan l'actual president de la delegació local de l'entitat, Maria Gallego, era el director de la secció de joventut. Diverses empreses i entitats donen suport a aquesta campanya. Diaterp, International House, Excursionistes.cat, La Bolsera, Canal Terrassa, la Ràdio Municipal 95.2 i La Torre. Diumenge 22 de desembre se celebra una exhibició esportiva organitzada pel gimnàs Saint Dragon i Selected Dance School, que en els darrers anys ja ha esdevingut l'acte central de la campanya. Els alumnes dels centres esportius fan una exhibició i el públic paga una entrada, 5 euros o una joguina nova. La campanya estarà activa fins al 5 de gener. Aquest Nadal no deixis que cap infant quedi fora de joc. A tot Catalunya, Creu Roja Joventut preveu repartir més de 60.000 joguines a més de 25.000 infants de 400 municipis. 1.600 voluntaris ho faran possible.